Més de 1.000 dones van ser assassinades a Catalunya entre els segles XV i XVII, acusades de bruixeria. Segles més tard, el Parlament vol fer justícia a través de la memòria històrica de les víctimes d'aquestes execucions institucionalitzades. El primer feminicidi demostrat de la història de Catalunya és aquest, el de les execucions d'entre els segles XV i XVII. Es farà amb una declaració que aprovarà el Parlament de Catalunya. Ho anunciava aquest dilluns el president Pere Aragonès en la presentació del documental Bruixes, la gran mentida, que s'emet aquest dimarts al Sense Ficció de TV3. Aquest documental, a banda, compta amb la participació del grup de bruixes de Viladrau, les dones que interpreten les víctimes de la cacera en aquesta població usonenca, una de les més castigades pels processos de bruixeria. I és que Viladrau sempre ha tingut en compte la figura de les mal anomenades bruixes. Fa 25 anys que se celebra una festa entorn i en homenatge a les 14 dones assassinades a la població i condemnades considerades bruixes. Avui volem posar en valor el paper d'aquestes dones assassinades simplement perquè feien nosa als poders. Comptem a plató amb Maria Formatxer i Margarida Feliu. Elles són dues de les protagonistes del Ball de Bruixes de Viladrau. També podríem dir que són dues de les impulsores o de les que des de l'inici es troben al capdavant d'aquest projecte. Maria, Margarida, benvingudes al Termòmetre, com esteu? Bé, molt bé, moltes gràcies. I ara ho deia, dues de les persones que us trobeu al capdavant del Ball de les Bruixes fa 25 anys, ja que Viladrau celebra aquesta festa. Farem aquest any, Aquest any és el 25è aniversari. El 31 d'octubre d'aquest any farem la 25a edició. Com dèiem, Viladrau sempre ha tingut aquesta figura, la de les bruixes, molt present. Ara sembla que el tema s'està fent més mediàtic. Avui tenim l'estrena aquest dimarts d'aquest programa TV3, Bruixes, la gran mentida. Anem a pams, però, si us sembla, parlem d'aquesta figura al municipi de Viladrau, de les bruixes. Com les podem explicar? Margarida. Com podem explicar les bruixes? Doncs com a dones que van viure una època, com també dones en aquests moments viuen una època, en el que, doncs, per no seguir la corrent que tocava en aquell moment a nivell de societat, perquè tenien en algun moment cert poder o perquè eren estrangeres del municipi en el que vivien, doncs varen ser considerades bruixes perquè algú havia de tenir la culpa de que passaven coses. En aquella època hi havia temes que tampoc es podien explicar, com els diluvis o com aquestes situacions de la natura, i per tant, o que es moria un nen o una nena en una família, i per tant la culpa sempre, quan no saps, és una mica d'algú. Per tant, eren dones que majoritàriament grans, que van viure una persecució de veïns i veïnes del seu municipi que no les acabaven d'entendre, i per tant, en aquella època, el feminicidi era dir-li que era bruixa. Ara se'n parla molt de les bruixes, dèiem que la seva figura s'ha fet molt potent, però per què en un municipi com Viladrau mai s'ha deixat en l'oblit la figura d'aquestes dones? És una cosa positiva, que mai s'hagi deixat en l'oblit, òbviament, però és un cas inèdit el de Viladrau, pràcticament. Estem parlant de fa molts segles, però sempre s'han tingut en compte. Sí, cert. Viladrau, com comentàvem abans, aquest any farà 25 anys, no? Venim de que es va començar a fer una fira de la castanya i llavors també volíem que el cap de setmana anterior passessin coses a Viladrau, que la gent també vingués. Llavors es va pensar en escriure, escrit per la Margarida, una història que va passar a Viladrau, que Viladrau va ser el poble que més dones van ajusticiar en menys anys. Llavors, portem 25 anys explicant aquesta història i donar-la a conèixer. Heu vist, a més, aquesta evolució, 25 anys, l'espectacle ha anat creixent, la proposta ha anat creixent, la multitud de públic també. Per què cada vegada s'ha fet més atractiva aquesta proposta, que de fet està explicant això, l'assassinat d'un grup de dones? Per què? O per què creieu, perquè, esclar, segurament... A veure, tenim companyes i el grup que fa 25 anys que hi participen, correcte? I va començar com sent una cosa una mica més amateur, i cada cop la cosa s'ha anat cada any fent
una millora, no? Fins a arribar ara, que jo crec que estem donant una qualitat a l'espectacle, tant sigui presencial, amb els papers que participen tant les bruixes com altres personatges que també surten. Hi ha altres factors que poden ser foc, llum. Crec que el conjunt de tot fa que realment Viladrau disposi d'un espectacle del Ball de Bruixes amb una qualitat molt alta. I com comentaves, Maria Margarida, tu ets l'autora del guió del text d'aquesta proposta, se cenyeix als fets històrics? A veure, hi ha una part sí, la part inicial, jo recordo la primera vegada que ho vam fer-ho, ni la primera vegada que ho vam fer-ho hi havia més gent actuant que mirant, diguem-ne. O sigui, allà havíem muntat un ball i bàsicament va ser intentar explicar el que l'Antoni Viladevall havíem trobat d'aquestes 14 dones, perquè tenen nom i cognom, és a dir, no ens les hem inventades, eren 14 dones que amb un text que vam trobar de l'Antoni Viladevall, de l'historiador, d'alguna manera el vam començar a teatralitzar a nivell de carrer i a fer que la gent participés. I ball, per què ball? Doncs a vegades recordem que va ser un ball, perquè volíem simbolitzar aquesta trobada, que a més l'Amades diu que el dia 2 de novembre va haver-hi una gran trobada a Sant Segimon d'aquestes dones, i també va ser la Glòria Rosell, una altra de les companyes, qui va posar la part de música i la part de dansa, perquè en aquell moment ella estava fent un teatre ajudant a fer coses de teatre musical i per tant va sortir aquest inici. El que passa que és un grup molt autogestionat i cada any, a part que tenim un director, que és l'Albert Arévalo, és un grup que cada any intenta d'alguna manera posar-hi novetats, però com diu la Maria, cada vegada d'una manera amb més recursos, això és important que hi hagi més recursos, i fer-ho d'alguna manera millor. Però cada any hi ha novetats i per aquest 25è aniversari haurem de treballar-ho també, perquè tota la idea aquesta de les dones perseguides al llarg de la història també d'alguna manera ha d'estar reflectat en el procés. O sigui que no és el mateix text d'ara que el que vam fer fa 25 anys i per tant és una activitat absolutament viva, molt del municipi i en el que tothom qui surt o tothom qui col·labora ho fa des de la màxima il·lusió possible. Us han vingut a buscar per històries mediàtiques, no és la primera vegada, aquesta no és la primera ocasió, el de Bruixes, la gran mentida. Però expliquem com ha anat tot plegat, com acabeu participant en aquest projecte que estrena aquest dimarts TV3? Sí, doncs bé, devia ser arrels de agost-setembre, l'Ajuntament ens va convocar i ens van dir que hi havia el programa de Sense Ficció, que estava preparant un documental i que volien que el fil conductor de representació de bruixes pogués estar recolzat pel grup de bruixes de Viladrau. Llavors se'ns va proposar en el grup i entre tots i totes hi vam participar-hi. Aquests dies portem veient a la Margarida bastant sovint en aquesta promoció, perquè de fet és la primera imatge que es veu a la promoció de l'estrena d'avui. Margarida, què és el que veurem però en aquest programa? Perquè va més enllà de l'explicació del passat. Nosaltres tenim la sort d'haver-lo vist ahir a la preestrena que comentaves, que hi va assistir el molt honorable president i també la consellera Tània Vergé. Què hi veurem? Veurem que, sap greu a vegades de dir-ho, que la societat no evoluciona tant. És a dir, que la persecució del que no entens al segle XVII, també veurem en aquest documental que hi ha dones que l'any 2021 també la pateixen. I això crec que la directora, la Joana Pardos, que vam conèixer en la filmació, ha aconseguit una cosa interessant, que és no parlem del que va passar només al segle XVI o al segle XVII, sinó parlem de què està passant també als nostres dies i de per què surten dones
vaig tenir el gust de poder estar molta estona amb algunes d'elles, dones molt valentes que estan explicant coses que passen al segle, ara, que estan passant ara, el 2021. Potser el present, el que ens està passant ara, també es pot explicar què va passar en aquella època. No tant el passat que explica ara, sinó que a aquestes dones que jo els agrairia moltíssim, que han donat la cara d'explicar vivències realment molt dures, doncs que això ajudi a totes les altres dones i a totes les altres persones que en algun moment o altre s'han sentit no compresos, no compreses o s'han sentit absolutament perseguides i que no se les creu ningú. Llavors, aquesta és una història que és el que veurem aquesta nit, seguint com a fil conductor, perquè és difícil trobar imatges d'aquella època, seguint la història d'una bruixa, la Carbassera, que fa una actriu, que ahir també vam poder veure, de la Seu d'Urgell. Per tant, el que veurem és la nostra societat actual, reflectida en coses que ja venien del segle XVII. Aquesta és una història potent en la que us heu immers, el que descobrirem aquest dimarts. Això us fa plantejar la proposta que estàvem explicant fa uns minuts de Viladrau, del Ball de Bruixes? És a dir, es poden incloure noves línies en el guió, en el text? Segur. O sigui, en aquest documental, el que comentàvem, veiem la bruixa, la Carbassera, i veiem tota, des de que li fan, la jutgen, des de que la torturen, no? Llavors hi ha imatges que sí que surten en aquest documental, que fins ara, potser en el nostre Ball de Bruixes, no totes aquestes imatges s'han vist i possiblement en podríem incloure alguna part més per fer aquesta... perquè realment veus un patiment, una vivència, quan tens la història de la Carbassera, no? I crec que hi ha parts de tot aquest trenat que alguna d'elles podríem incorporar. El que és cert és que n'hem après molt també en aquest documental de molts historiadors i d'historiadores que per què passava això? És que passava a Catalunya, a Aragó i a Navarra. Som gairebé, diguem-ne, el lloc on més dones de tota Europa varen ser condemnades en aquesta època. I per què passava en aquests llocs, no? Doncs a vegades no té res a veure amb la Inquisició, que algú pot estar pensant, sinó que es tenia a veure amb que, que hi havia petits jutjats que tenien certa autonomia i que d'alguna manera eren revenges entre veïns i veïnes. Per tant, hi havia el que delatava una cosa que no era veritat només perquè li tenia mania a la persona que vivia a la casa al costat. Per tant, com ho farem això en el 25è espectacle? No ho sé, ho decidirem com a grup, però segur que algun canvi, després d'haver participat en aquest documental, segur que serem capaces d'introduir. Quina mala llet voltava per Viladrau? 14, són moltes. És que és una xifra... Sí, Caldes en aquella època van dir que eren 12, Per tant... Bé, Déu-n'hi-do. Estem parlant de 1.000 dones al nostre país i això és molta gent. Sí. Bruixes són, o vindrien a ser dones no perseguides, no compreses, però també hi ha persones que a dia d'avui s'autoanomenen bruixes. Hi haurien dos tipus de bruixes, potser. Les que creuen que ho són i les que, per desgràcia, així les etiqueten, o les han etiquetat. No sé si m'explico. Sí, potser les bruixes que parlem, quan parlem de les bruixes d'abans, eren bruixes que no seguien una mica la norma estàndard, la que era una mica diferent. Llavors aquesta ja era etiquetada com a bruixa. Passa que és la paraula bruixa utilitzada com a despectiu, no? Sí. Fins i tot em sembla que un polític de Vox li va dir a una socialista eres una bruja. Llavors, davant d'això, estem en una societat que si utilitzem la paraula aquesta com a despectiva, evidentment és una manera de dir no vull estar amb tu a nivell de relació, no? Llavors, en el nostre espectacle hi ha un moment en què les dones, jo no faig de dona de bruixa, les dones comencen a rebre insults, no? Correcte. I és un insult que en aquests moments encara s'utilitza com dir
ets rara, ets estranya, no? Llavors, bé, bàsicament són això, són dones que no seguien la línia que tocava. Podrà ser un insult, però en poblacions com Viladrau o Centelles és un orgull ser bruixa, no? Doncs sí, la veritat és el que dèiem, no? Tots els que formem part, no? d'aquest espectacle Viladrau, siguis bruixa o no, ho fem amb molta il·lusió i més ser bruixa, sembla que dintre, no? de tot el ball, ser el que pugui ser bruixa és una mica el que treu més brillo, no? I realment estem tots molt contents i les bruixes molt de ser-hi, i sempre que puguem tenir un forat d'alguna bruixa no falten mai, no? candidats per sumar-s'hi. De fet, de bruixes hi poden haver les que hi poden haver, i pel que tinc entès hi ha llista d'espera i tot, no? Sí. La veritat és que sí, que hi ha molta gent vinculada a Viladrau que vol formar part del Ball de Bruixes, no? Llavors, a vegades, tens la sort de que quan et fiques al grup tens un paper pel motiu que pugui ser, que pots entrar de bruixa, o d'altres que comencen amb papers perquè venen de més petits, perquè en el nostre ball també hi ha nens i nenes que participen, no? que van pujant cantera, no? I llavors el que pretenem és que tot aquest grup pugui anar avançant i mica en mica, quan hi hagi un paper de bruixa, que quasi tots és el que volem, puguin ser-hi. Viladrau té moltes propostes culturals, però gairebé m'atreviria a dir que aquesta és la que ha crescut amb més força. Viladrau té moltes coses conegudes, les seves muntanyes, l'aigua, els castanyers, els bandolers, però aquesta és la figura que no sé quina és l'explicació lògica, que es manté amb força. Per què? Tenint tantes meravelles, aquesta... Ens creiem amb les bruixes. Per la qualitat de l'espectacle, perquè la gent... Hem hagut de fer-ho 2 vegades, ho fem la mateixa nit 2 vegades. Unes 2.000 persones teniu. 2.000 persones l'any passat, que estàvem amb un tema de pandèmia, vull dir que a vegades podem fins i tot, però és que no donem més l'abast. Però jo crec que és que el tema del feminicidi, malauradament, el tema de dona agafa, diguem-ne, molta rellevància, i per tant, quan estàs parlant d'una història, com farà demà el Parlament de Catalunya, estàs parlant de molt més que el que va passar a Viladrau. I ens fa molt de goig poder-hi participar i poder, donar la nostra petita història, que sigui com una història que pugui conèixer i que sigui exemple a nivell de tot el país. Per tant, per què ha crescut? Per qualitat, perquè els ajuntaments hi han posat els recursos que es necessiten, perquè és necessari recursos, si no aquesta festa no surt, i bé, sembla que vosaltres també vau participar-hi l'any passat, i això és molt d'agrair, que els mitjans de comunicació, que els articles, que d'alguna manera visualitzin. El que hem d'intentar és dir, estem visualitzant que els feminicidis és una aberració, que hem de recuperar la memòria històrica de totes aquestes famílies, perquè no només de les dones, sinó de totes les famílies. La majoria t'explicaven històricament, algunes, el que els hi passava és que tota la seva família d'alguna manera quedava molt tocada. Els cognoms continuen, i durant molt temps algunes de les famílies havien d'abandonar fins i tot el municipi perquè quedaven etiquetades. I què ha de fer Viladrau, a banda de mantenir ben viva aquesta proposta cultural? Al final, a Viladrau va passar el que va passar. La proposta està molt bé perquè no quedi en l'oblit, però després d'aquesta aprovació, per exemple, que farà el Parlament aquest dimecres, s'ha de fer algun altre gest des de Viladrau, tenint en compte que va ser un dels municipis on més dones van ser torturades, executades? O és una pregunta a l'aire, perquè, esclar, què s'hauria de fer? Jo crec que qualsevol acte, qualsevol acció, qualsevol projecte que puguem donar-hi visibilitat a la dona i a igualtat i tot això, crec que seria benvingut a Viladrau i a qualsevol lloc arreu del món, no? I és el que comentàvem, no? Hi ha països que ja estan fent moltes accions per vetllar per tot això. Qualsevol cosa, sigui gest petit o més gran, crec que seria benvingut i que tothom li donaria suport.
Doncs estarem ben atentes i ben atents d'aquest programa, d'aquest dimarts a TV3, el Sense Ficció, Bruixes, la gran mentida. Evidentment, després de l'experiència d'aquest any passat, ens agradaria que ens deixéssiu continuar transmetent també l'espectacle, perquè això és un èxit. Sabem que ho van seguir milers de persones i és un dels orgulls no només de Viladrau sinó de la comarca. És una proposta cultural excel·lent, té molt mèrit, us felicitem també per ella. Moltes gràcies. I gràcies per mantenir tot això ben viu. Tenim ganes de veure aquest programa i el vostre paper també. Moltes gràcies. I fins la 25a edició, que segur que hi haurà molts canvis. Esperem veure'ns abans. Margarida Feliu, gràcies. Maria Formatger, gràcies també. Gràcies a vosaltres. Bé, doncs amb la Margarida i la Maria el que fem és tancar ja el contingut d'avui aquí. Bruixes, la gran mentida, l'estrena d'aquest dimarts, d'aquest Sense Ficció a TV3. Hem parlat de la figura de les bruixes amb dues persones de Viladrau molt involucrades en aquest ball de bruixes doncs, que cada any té lloc al municipi. Gràcies per seguir-nos un dia més. Tornem demà amb nous continguts. Que vagi bé.